Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a una nova edició del Bon dia, Tarragona. Aquí, a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona, obrim la segona part del programa després de repassar l'actualitat d'aquest matí de dimarts. I avui volem parlar d'Òmnium Cultural, d'una entitat amb 50 anys de trajectòria aquí a Tarragona, i volem parlar del seu fons documental que l'han cedit a l'Arxiu Històric de la Ciutat. I volem parlar d'aquest aniversari des de la perspectiva també d'una exposició que s'obria al públic la setmana passada a l'Espai Turisme del carrer Major de Tarragona. Per això ens acompanyen Jordi Piqué, director de l'Arxiu Històric de la Ciutat de Tarragona. Jordi, molt bon dia. Molt bon dia. I també Blanca Gas, que és la comissària de l'exposició. Blanca, també bon dia. Bon dia. Comencem pel fons, perquè és un fons documental. La setmana passada s'assignava la cessió d'aquest fons. Què representa per l'arxiu, i per tant per la ciutat, perquè és l'arxiu municipal, què representa rebre aquest fons documental d'Òmnium Cultural? Bé, una mica hem de pensar que l'any 2007 Òmnium Cultural a nivell nacional de tot Catalunya ja va fer donació del seu fons que tenia a Barcelona a l'Arxiu Nacional de Catalunya, i en aquell moment ja es va considerar que aquest seria un dels fons documentals més importants i bàsics per estudiar i per documentar tot el que és el moviment de defensa de la llengua, de la cultura i del país des dels darrers anys del franquisme, els anys de la transició i fins a l'actualitat. Per tant, si això ho traslladem a l'àmbit local, a l'àmbit més proper, a l'àmbit de la comarca del Tarragonès i sobretot de la ciutat de Tarragona, tenim que aquest fons d'Òmnium Cultural Tarragonès el que significarà serà poder disposar de la documentació que prova l'existència d'aquest moviment aquí en el nostre entorn. Si ens fixem sobretot en els mitjans de comunicació de la primera meitat dels anys 70, veurem que Òmnium, tot i que desplegava una activitat febril gairebé, no surt. Uh-huh. Mires el diari espanyol de l'època i d'Òmnium no se'n parla, i a les ràdios tampoc se'n parlava, de la televisió encara menys, no? I en canvi aquesta activitat existia. Bé, seran aquests documents i sobretot també les entrevistes que s'han fet per després els altres actes de commemoració del 50è aniversari d'Òmnium que aportaran doncs tota aquesta informació. De quina quantitat de documentació estem parlant i de quin tipus de documents? Bé, tota la documentació que hi ha, si hi ha com a dos grans blocs, no? La més antiga, que és documentació en suport físic, que ocupa 50 caixes d'aquestes d'arxiu, de cartró, normals, no? Hi ha també més de 300 cartells i unes 1.500 fotografies en blanc i negre o en color, no? Aquesta és la part física, potser la més antiga, i després hi ha tota la part digital que s'ha aportat ja en format electrònic, que són 2.500 documents més i 13.500 imatges. Què és el que aporta aquesta documentació? Doncs tota la documentació que ha generat i ha rebut Òmnium en funció del desplegament de la seva activitat per la llengua, la cultura i el país, pels seus objectius. No? Una documentació que ja es pot consultar? És a dir, que ja està en mans de l'Arxiu Municipal i, per tant, que es pot consultar a les sales de la seu que teniu a Tabacalera? Sí, la documentació, el que es va fer ja l'estiu passat quan va arribar, va ser, com que tot just era necessària per poder fer un llibre, una exposició i un documental que s'estan fent, estan programats aquest darrer trimestre d'aquest any, com que ja era molt necessària, ja es va fer una preclassificació en el seu moment, la qual cosa ja va permetre digitalitzar els cartells i les imatges que eren positius en paper. Per tant, ja està fet això, per tant, qualsevol persona que vingui a consultar alguna cosa d'aquestes, doncs se li pot buscar i se li pot facilitar. Aquesta sessió a l'Arxiu Municipal s'ha fet coincidint amb el 50è aniversari de l'entitat. Recordem doncs que l'entitat, per tant, neix el 1971, encara en ple franquisme, com apuntava Jordi Piqué. Té, per tant, per dir-ho d'alguna manera, més valor històric precisament aquests primers anys de l'entitat que no pas potser els últims, que, en fi, Òmnium Cultural ha agafat una embranzida i és molt més coneguda que no pas als anys 70-80? Potser des del nostre punt de vista actual pot tenir més importància aquesta, no? La primera, la de les darreries del franquisme, no?
però jo crec que d'aquí 50 anys, si ens ho plantegem... Tindrà més importància anys, a l'actual, potser. No ho sé, és que tot això, l'interès històric va canviant a mesura que anem avançant, no? Ara, en aquests moments, potser té més interès perquè és més insòlita, és més desconeguda, aquest gran desplegament que es va fer, sobretot en defensa de la llengua, els cursos de català a les escoles, tot això que es feia en els darrers anys del franquisme, que no pas els últims 10 anys d'Òmnium, que tothom més o menys els té presents a les imatges de la televisió o sortint al carrer, doncs s'ha vist, no? Però, bé, d'aquí 100 anys, què és el que serà més interessant d'aquest fons? No ho però sé. Avui, que, avui li pregunto a l'historiador i a l'arxiver, avui què creu que té més interès? Jo és que com a historiador, sobretot com a arxiver, a mi m'interessa tota, des del primer fins al darrer. Doncs tota la trajectòria es plasma en un audiovisual que es va presentar fa uns dies al Teatre de Tarragona i que, en fi, es pot veure a TAC 12. M'imagino que es va emetre en el seu moment, però que està a la pàgina web, no?, de TAC 12. Sí, el documental es va estrenar al Teatre de Tarragona, està, després TAC 12 ho va emetre en la seva programació habitual, es pot consultar TAC 12 a la carta i després també a l'exposició està constantment que s'està passant. Doncs precisament anava a preguntar-li a Blanca Gas com a comissària de l'exposició per aquesta mostra que es pot veure a l'Espai Turisme. Li preguntava per les diferents etapes a Jordi Piqué. Primer, com ha anat la configuració de l'exposició? Com l'has pensada per explicar als visitants? L'exposició s'ha plantejat no com un recorregut cronològic, perquè certament és complicat fer un recorregut cronològic de 50 anys d'Òmnium Cultural, perquè són molts els actes, les conferències, les sortides, tot el que s'ha fet, i el que s'ha buscat és que una mica sigui temàtic el recorregut. Hi ha una primera part que és l'Òmnium com a mitjà de resistència i de suplència d'institucions pròpies favorables a la llengua i la cultura catalana. Després hi ha una etapa més de manteniment, d'anar fent, aquella etapa de conferències, cursos, xerrades, i després hi ha l'última etapa, que és l'etapa de mobilització de la ciutadania, Òmnium com a mobilitzadora de la societat civil. I quina impressió tens tu després d'haver fet el treball de recerca sobre el paper que ha jugat Òmnium al llarg d'aquests 50 anys? Crec que Òmnium ha sigut una entitat cabdal pel que fa a la promoció i la cultura catalana, en una primera instància, en un primer moment, molt centrada en la llengua catalana. Òmnium és la primera entitat que ensenya la llengua a les escoles, que s'apropa a les escoles, finançant d'una part el material i de l'altra part el professorat. Després entra en una etapa més d'anar fent, és la gent qui s'apropia més a Òmnium. I l'última etapa és una etapa com a massiva. Gent de diferent procedències, poguéssim dir, s'apropien a Òmnium pel que significa la situació en la que es troba el país. No? I parlant de la cronologia, tot i que l'exposició no és cronològica, però agafant el fil del que li preguntava abans al Jordi Piqué, ha estat precisament la primera etapa la més complicada per obtenir material i per plasmar-lo a l'exposició? Sí que és cert que la documentació de l'etapa inicial, a ser una època en què Òmnium, evidentment estem en ple franquisme encara, és més difícil trobar aquest tipus de documentació perquè la documentació no es guardava. No? Llavors sí que és veritat que en aquesta època trobar documentació i trobar fotografies ha sigut molt més complicat. També l'última època també és difícil trobar fotografies perquè ens pensem que amb la imatge digital tot ho tenim controlat i la imatge digital és molt fràgil. I es perd, no? Correcte. I per tant no és tan fàcil localitzar les fotografies, perquè les fotografies estan en un ordenador, no s'imprimeixen, els ordenadors es trenquen, i això també és un problema en quant a la preservació. I potser l'etapa central seria l'etapa que és més fàcil la documentació, no? Quan tot ja estava més regularitzat. I fent la tasca de buscar cartells, fotografies, documents, quin és el que creus que, en fi, el que t'ha impactat més o el que creus que és més sorprenent de tota la recerca que has fet per muntar l'exposició? N'hi ha algun que t'agradi especialment? Home, per a mi la primera nit literària dels Països Catalans, per exemple, que és un punt d'inflexió de dir a Tarragona, a la província de Tarragona, una gala literària d'aquesta dimensió de premis, crec que és no tant per el significat de la foto, sinó pel que significa i representa després. L'exposició es va inaugurar la setmana passada a l'Espai Turisme. Fins quan estarà? Fins al 17 de desembre. L'exposició consta de 10 panells, on es combina text, imatge gràfica i cartells i documentació, i després hi ha 24 reproduccions de fotografies al llarg
del recorregut, i també, com ha comentat el Jordi Piqué, es pot visualitzar l'audiovisual dels 50 anys Òmnium Cultural Tarragonès. Molt bé. I aquesta exposició pot ser itinerant després? No sé a qui li puc preguntar. Sí, segur que serà itinerant, perquè a més la Blanca ja ha pensat que els 10 panells, en tot cas, puguin ser independents. No necessiten de les 24 imatges fotogràfiques, poden anar pel seu compte, però en tot cas, si tota l'exposició es vol en tota la seva amplitud tal com està ara, doncs, també i ja s'està mirant. Ja s'està mirant de dos ajuntaments de la comarca per traslladar l'exposició cap allà a partir del primer trimestre de l'any que ve. Clar, perquè recordem que estem parlant d'Òmnium Cultural del Tarragonès, que es crea així, es funda així l'any 1971, pensant en tota la comarca. Aquest fons documental d'Òmnium, en fi, forma part també de tota una sèrie de fons que ja han arribat els darrers anys, no? I que m'imagino que és una política de l'Arxiu de la Ciutat de Tarragona que, en la manera del possible, preservar, no?, fons personals i fons d'entitats com els d'Òmnium. Clar, per això el nom és Arxiu Històric de la Ciutat de Tarragona, i això vol dir tot el terme municipal de Tarragona. No diem Arxiu Municipal. Arxiu Municipal es podria entendre que només tenim el fons generat pel propi Ajuntament. Mm-hmm. No? Quan estem parlant de l'Arxiu de la Ciutat de Tarragona, vol dir que qualsevol empresa, qualsevol fons personal, d'associacions, d'entitats, que tinguin una significació, una rellevància, doncs a nosaltres ens interessa, òbviament, preservar-lo de cara al futur, que les generacions futures en tinguin constància de tot això. I en el fons d'associacions, que és on s'integrarà Òmnium, trobem el de les colles castelleres, el Club de Joves, la Coral L'Àncora, és a dir, entitats molt arrelades a la ciutat. Quants en teniu, de fons? Ara, grans trets. 50. 50. A banda de l'arxiu. D'entitats i particulars. Sí, entitats particulars i empreses. Per exemple, tenim el fons de la Tabacalera, la gran empresa de Tarragona, històricament, no? Uh-huh. Quants documents? Un número rodó? En número de documents és difícil de calcular, però tot plegat són uns... ara ja anem entre els 10 i els 11 quilòmetres lineals de prestatgeria. Que això està als soterranis de Tabacalera? No només. Tenim dipòsits auxiliars a banda del de la Tabacalera, n'hi ha un altre al polígon i un altre a la Rambla. La importància de preservar la documentació històrica, perquè precisament la Blanca comentava que pot semblar molt fàcil, no?, obtenir imatges i documents als darrers anys d'Òmnium, però en aquest món digital encara es guarden menys coses que abans, creus, Jordi? Aquí tindrem dificultats, no? Perquè això, si ens ho traslladem en l'àmbit domèstic, quanta gent hi ha que ha perdut perquè se li ha espatllat l'ordinador i no tenia còpies de seguretat, o li han entrat a casa i li han robat l'ordinador i s'ha quedat sense una fotografia digital? Hi ha bastanta gent, no? En canvi, abans, quan la gent tenia els seus positius a les caixes de camises o a les caixes de sabates, difícilment un lladre els hi prenia això, no? I, per tant, creus que d'aquí 10, 20, 30, 50 anys trobarem potser a faltar... Trobarem a faltar coses, el que passa és que sempre a vegades et pot faltar la documentació, però la informació que contenia aquella informació la pots recuperar per un altre tipus de documentació que també la porta, no? Uh-huh. Suposo que serà més fàcil de complementar, però bé, en tot cas és un repte, tot el món digital ens obliga a tindre que estar pensant com ho preservem de cara al futur, com hi accedirem de cara al futur, que aquesta documentació sigui autèntica d'aquí 50 anys, que no s'hagi tan manipulada, és a dir, és un repte per l'arxivística brutal. Molt bé, doncs amb aquest repte ens quedem. De moment, avui el que volíem comentar en aquesta estona d'entrevista és la sessió d'aquest fons documental dels primers 50 anys de trajectòria d'Òmnium Cultural del Tarragona. És una sessió que fa a l'Arxiu Històric de la Ciutat de Tarragona, coincidint amb el 50è aniversari de l'entitat. I en el marc d'aquesta celebració, d'aquest aniversari, també hem parlat de l'exposició que podeu veure a l'Espai Turisme del carrer Major, una exposició que estarà oberta fins al proper mes de desembre. Blanca Gas i Jordi Piqué ens han acompanyat en directe en aquest programa. Moltes gràcies a tots dos, felicitats per la feina i fins la propera. Gràcies. Que vagi bé. Gràcies a Jordi Piqué i Blanca Gas, avui protagonistes d'aquesta segona part del Bon Dia Tarragona, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona.